Bon dia! Ara que tots som a casa confinats, primer de tot desitjar-vos que totes les persones properes estigueu a la mar de bé. Si més no, prou bé com per superar aquest període incert tant pel que fa a la salut com a l'economia. Us volem dir que els objectius de Mata d'Esfera continuen sent necessaris i estan més vius que mai. En el segon cicle tenien 4 reptes: l'energia, la mobilitat, el reciclatge i la riera. Hem fet diferents sessions. Teníem programades una sèrie d'activitats que, tot i estar alterades pel moment, pensem que les podem recuperar i compartir. El lema "Anem per feina" continua ben viu i no el podem parar. Oi que no, Anna? Efectivament, Ricard, l'emergència climàtica tampoc s'ha aturat i, de fet, la crisi de salut i econòmica desfermada amb el coronavirus també s'ha incorporat a les nostres vides. Si no fem res, ens portaran a escenaris presents i futurs gens desitjables. El canvi climàtic és un component més del canvi global i tot està relacionat amb les maneres de fer les coses tots plegats. I això és el que urgeix corregir, tant localment com globalment. Helena, haurem après alguna cosa de tot plegat, oi? Si hem après alguna cosa, no deixa de ser una oportunitat per fer-ho millor. Aprofitem-ho, perquè aquest és un dels reptes més grans sobre el que ens agradaria treballar i reflexionar per compartir-ho amb vosaltres. Mata d'Esfera vol contribuir a que Matadepera, el poble, faci anàlisis correctes sobre aquesta crisi i segurament les que vindran, amb l'ànim de no caure en els mateixos errors i sobretot encarar objectius de futurs més sostenibles i desitjables. Santi, són moltes les persones i entitats que han participat en aquest projecte, oi? Sí, i tant. Fins ara Mata d'Esfera ha treballat amb diàlegs i amb feines compartides amb les escoles, però també ho ha fet amb el col·lectiu d'art, els voluntaris de la gent gran, els comerciants, els mitjans de comunicació del poble, ADFs, bombers, tècnics de l'Ajuntament i sempre amb el suport de l'Ajuntament. Estem molt satisfetes i satisfets de la resposta i volem continuar treballant. Potser ho farem amb alguns altres formats diferents o semblants, si l'evolució del context actual ens ho permet. Cuidem-nos-en i anem per feina. Com ho veus, Santi, això? Sí, efectivament, la crisi climàtica continua i la crisi pandèmica, malauradament, també. I conviurà amb nosaltres, ens agradi o no, i hem de veure de no fer-la que sigui pitjor. Per tant, l'hem d'incorporar en el nostre procés de canvi cap a la sostenibilitat, perquè, no ens enganyem, l'emergència climàtica no és independent del canvi global. I ara més que mai queda més que clar que vivim en un planeta finit on tot està molt connectat. Per tant, cuidem-nos-en i anem per feina.